Pues no sé què està passant. Són les 10:30 del matí. Després de rebre l'avís del 112, els bombers s'han desplaçat fins al lloc amb 9 efectius, un vehicle amb autoescala, una nau d'abastament i un de comandament. Durant l'incendi, que han tardat més d'una hora a apagar, s'han produït fuites d'aigua i gas, motiu pel qual les empreses proveïdores han tallat els subministraments. La vivienda incendiada totalmente afectada, destrozada, y luego en el segundo y el cuarto pues han visto afectados los lavaderos, que era por donde pasaba la canalización de gas y por donde hemos sufrido los dardos incendiados. Y bueno, el hueco de la escalera, varias puertas de la misma planta han ardido también, las ventanas, se ha visto afectado prácticamente en su totalidad el hueco de la escalera, o por humo o por fuego. Els bombers han preparat dos equips de rescat, un per actuar des de la façana i un altre per fer-ho des de dins l'edifici. Malgrat tot, no han pogut fer res per salvar la vida de la dona de 89 anys que vivia al pis incendiat. Hemos continuado con las labores de extinción y nos hemos dado cuenta que no encontrábamos a la señora por ningún sitio hasta que no hemos acabado todas las labores y hemos ventilado el piso, pues no hemos visto que realmente la señora pues sí que estaba en el interior y lamentablemente había fallecido. Pràcticament tots els veïns han pogut tornar als seus habitatges, segons ha confirmat la presidenta de la comunitat, ja que l'estructura de l'edifici no corre perill, han afirmat fonts de l'Ajuntament. Els bombers no descarten que l'incendi s'hagi produït per un accident, però és la Policia Nacional qui s'ha fet càrrec de la investigació.